Unió Esportiva Fontcoberta i Agrupació Esportiva Cornellà van empatar a un aquest dissabte en el derbi comarcal de tercera catalana jugat al Manel Alemany de Malianta. Un resultat que es pot considerar just, vistos els 90 minuts, en què es van alternar diferents fases de domini i tant un equip com l'altre va fer mèrits per guanyar. A priori, els locals eren els favorits en aquest derbi, no només pel fet d'actuar com a locals, sinó també per la diferència entre els dos conjunts a la classificació, que abans del partit era de 8 punts. Els cornellencs, a més, no guanyen des del 20 de novembre i enllacen ja 4 jornades sense conèixer la victòria. Ja se sap, però, que en un derbi les forces s'igualen i les estadístiques queden en paper mullat. Per als dos equips, era el primer partit de l'any després que la setmana passada ajornessin els seus compromisos i les 4 setmanes d'inactivitat competitiva no van ser un impediment perquè Fontcoberta i Cornellà oferissin un molt bon derbi. Els locals van dur la iniciativa des del xiulet inicial i ben aviat se'ls va posar el partit de cara, ja que Fabià Alsina inaugurava el marcador quan tot just es portaven 5 minuts de derbi. Els quatribarrats no van poder traduir aquest domini en un segon gol i les forces, en un derbi molt intens, es van acabar igualant en els últims 15 minuts del primer temps. A la represa va reaccionar el Cornellà, que va sortir amb una marxa més i va sotmetre el rival. El premi als bons minuts dels verds van arribar a l'equador d'aquesta segona meitat amb el gol de l'empat marcat per Anuar. Fontcobertins i cornellencs no van donar el seu braç a torça i van jugar les seves cartes per buscar la victòria, però malgrat gaudir d'ocasions per aconseguir-la, el marcador ja no es va moure. A la classificació, el liderat és una setmana més pel Sant Gregori, que té 29 punts. Fornells i Fontcoberta són segon i tercer, respectivament, amb 27. L'agrupació esportiva Cornellà es queda a la 11a plaça amb 16 punts, mentre l'Atlètic Club Banyoles segueix en zona perillosa. Després de perdre contra un rival directe com el Santa Pau, els banyolins són 15ens amb 10 punts. A la propera jornada, l'Atlètic visita el líder, el Sant Gregori, el Cornellà rep la Cellera i el Fontcoberta juga al camp de la Badesenc.